El pròxim diumenge 29 de setembre se celebrarà la tradicional festa de la gent gran d'Ascó, una festivitat que omplirà el casal municipal d'avis i àvies. Des de divendres 20 s'obre el període d'inscripcions i els interessats poden adquirir les seves entrades presencialment a l'Ajuntament o trucant per telèfon. És un dia que està preparat per ells i és un dia on se poden retrobar en amics, en familiars, en veïns, en gent que fa potser mesos que no veuen, i al final és una estona de compartir, de viure, de passar temps mort també, i de, sobretot de passar-se-ho bé. Llavors, des d'aquí animem a tothom que participi de la festa i que s'ho passi superbé. Enguany la festa començarà a 10:45 amb una cercavila pels carrers del municipi, a càrrec de l'Associació Cultural pel Foment de la Jota d'Ascó. Seguidament, a 12:45 es durà a terme la missa a l'església parroquial Sant Joan Baptista i a partir de les 2 s'iniciarà el dinar de germanor. Esta setmana anirem repartint els programes per les cases i a partir del divendres, dia 20, se podran fer les inscripcions a l'Ajuntament. Les inscripcions normalment són presencials, si algú no pogués vindre també pot trucar per telèfon, i és important que a l'hora d'inscriure's diguin si tenen algun tipus d'al·lèrgia o intolerància, per tindre-ho en compte el dia del dinar, també. I una vegada s'hagi fet la inscripció, donarem un tiquet on posarà el número de taula i el número de cadira on ha d'estar ubicat cada persona. Els assistents podran fer-se la foto de record a l'entrada del casal, on hi haurà situat un fotocol dedicat a la festa i a la gent gran. Un cop ja dins, es faran els parlaments d'autoritats i quan s'acabi el dinar, es farà entrega de premis a l'home, a la dona i a la parella més gran d'Ascó. Durant tot l'esdeveniment, la banda La Ginesta i dos cantants realitzaran una sessió d'orquestra i de ball.